Uah, com ventre que em peta. Uah, és que m'està entrant de conya aquest peta, Va a parir. Uah, és que pot dir un tot. Ara veuràs el que fan les drogues. Anar a cigarret. Tio, però que em deixeu sortir De qui sou, tio. Deixeu en pau o no? Jo no us he fet res, vosaltres, no? Doncs ja està. Deixeu-me marxar, sisplau. Sisplau. Anar a cigarret. Hòstia puta. Das. Leidai. Papa. Tio, Virginia, tio. On sou? Bueno, aquelles paranoies m'han pillat, no? Vaya, és la més bona, tio. Ara em vaig a fer un porro a casa. Mare de Déu, me'n vaig. No fumeu drogues, Són dolentes, us podeu quedar com jo. Sisplau, no fumeu drogues. Doneu-me-les a mi, sisplau. Pero que me llaman el ascensor, espérate. No, tío, chopa, me estoy enfadando la màquina. Yeah! Quan et surti dels collons. Em surt dels collons! Està gravant o no? Sí. Em surt dels collons! Collons. Mira. Tens de dir-ho alt, el que diguis. Collons!